Aviam, jo crec que ha fet un salt bastant, bastant bo amb l'aspecte de que s'han donat compte que la dona en si, vull dir, es pot dedicar més hores del que ens pensàvem a fer esport. I a part, doncs, que, bueno, que la dona doncs, no té por a sortir a córrer, no té por a que li diguin coses, i llavors això és l'important. Bueno, abans jo estudiava, entrenava i treballava. Tens una lesió i se t'acaba l'esport i se t'acaba la vida de treball. Llavors doncs, penso que seria molt bo que tota la canalla se li inculqués que primer són els estudis i després és l'esport. Jo vaig començar als 8 anys. L'única cosa que vaig començar a competir faltava una setmana per 13 anys perquè vivia a Cerdanyola i el meu pare no sabia on em tenia de portar i jo que volia córrer i que, bueno, la qüestió és que al final tenia uns tiets a Sabadell, vaig preguntar i de seguida que em van dir on hi havia les pistes, doncs vaig agafar i vaig baixar cap allà i això era el diumenge, doncs el dilluns ja estava entrenant. I al cap d'una setmana feien la Jambuent i ja vaig córrer la Jambuent. Sí, jo crec que sí, però també he tingut molta força aquest any perquè ha sigut un any que la gent s'ha preocupat de la dona, amb tots aquests casos que han hagut de històries no agradables. I a part, doncs, que també, vull dir, també hi ha moltes curses doncs, que ja miren de que inculcar la gent que faci esport per tema d'evitar doncs, una sèrie de malalties. I s'està recolzant molt també el càncer de mama. Llavors, vull dir que han hagut detonants que realment doncs, s'han vist amb el tema a sobre. No? També s'ha fet un muntatge molt, molt maco que es diu Sincronizades. T'associes amb aquesta web i llavors doncs, poses a l'hora que tu vols anar-hi a córrer. S'ha muntat això i està tenint molt èxit.